Molt bon dia a tots i moltes gràcies per venir en aquesta roda de premsa. Com sabeu, pues, avui xerrarem de totes aquestes inversions que els darrers mesos, els darrers anys, s'han anunciat per part d'en Pedro Sánchez, per part d'en Francina Armengol, per part d'en José Ila, pues, volia traslladar la preocupació d'aquest consistori, la preocupació del Batlle, perquè, i ara desgranaré un poquet quins són aquests projectes i de què estàs xerrant, però mos han pres espel. Han pres espel a la ciutat de Palma, perquè estem xerrant de que més de 850 milions d'euros que durant aquests mesos i aquests anys mos han estat anunciant, no tenim cap document. No tenim cap paper, no tenim cap compromís dels ministeris corresponents per a l'execució de tots aquests projectes. Per tant, hem vist com, inclús en campanya electoral, abans de les municipals, pues va venir en Pedro Sánchez i se va comprometre que en unes setmanes aquells 585 milions d'euros d'estranvia s'aprovarien pues, en els Consells de Ministres. Varen venir ministres i ministres a anunciar compromisos a Son Busquets, compromisos a la ciutat de la justícia, compromisos de gratuïtat d'abús i mil compromisos més. I avui jo els hi puc dir que en aquest Ajuntament i en altres administracions no han aconseguit cap document que avali el compromís i la realitat, l'execució real i el compromís real dels diferents ministeris per poder executar en el futur cap d'aquests projectes. I això ho faig perquè crec que l'obligació del Batlle és explicar en els palmassans la realitat de les coses. Crec que ha de tornar la transparència en aquesta administració. Fins ara pues, no se donaven les dades adequades i, per tant, la meva obligació com a Batlle és donar-les i explicar als ciutadans pues, quina és la situació exacta en aquest cas d'aquests més de 850 milions d'euros, com els dic, d'anuncis els darrers mesos. Podran xerrar dels diferents projectes, el projecte d'estranvia, vostès saben, doncs, com he dit, 185 milions d'euros que en Pedro Sánchez doncs, va anunciar aquí que un Consell de Ministres doncs, signaria. No existeixen, no hi ha cap document que avalin que aquests 185 milions d'euros arribaran a la ciutat de Palma. Ja saben que el Partit Popular no es conforme a que se destinin a un tramvia, però com que aquests 185 milions d'euros xerren de la mobilitat de Palma, sí que els lluitarem i sí que els lluitam perquè puguin revertir i venir a la ciutat de Palma per resoldre tots aquells aspectes i aquells problemes que la mobilitat mos ha duit d'aquests darrers 8 anys a que siguem la tercera ciutat, després de Barcelona i Madrid, més col·lapsada de tota Espanya. També, en el projecte d'estranvia, hi havia en els pressupostos generals de l'Estat previstos per enguany 20 milions d'euros per començar els projectes i l'execució, que tampoc tenim coneixement que a dia d'avui pues, hagin arribat també a la ciutat, de Palma. Per una altra banda, un altre projecte que xerram cada dia i que crec que se mereix també que donem explicacions i expliquem a el ciutadà i a el palmassà quina és la realitat, quina és la veritat, ja que xerram aquestes setmanes de mentides o canvis d'opinió, jo venc aquí a xerrar de la veritat de les coses, és Son Busquets. De Son Busquets no existeix cap document que comprometi a cap ministeri ni en els CEPES a que se faci cap projecte per a la ciutat de Palma. La Neus Trullal, la portaveu del grup MES, crec que va dir ahir que estaven xerrant d'un compromís de més de 350 milions d'euros, eren, crec recordar, uns 50 milions d'euros del valor del solar i uns 300 milions d'euros de desenvolupament de Son Busquets. Bueno, doncs d'aquests 350 milions d'euros, aquí no hi ha res. Ens hem posat en contacte amb els CEPES perquè ens fessin arribar també quin compromisos, quina documentació hi havia al respecte i no hi ha res. No hi ha res. Per tant, Son Busquets no és una realitat
I si no hi ha una voluntat per part de Madrid de que ho sigui, tampoc no ho serà. I els hi poden tornar a dir que existeixen estudis, que existeixen dibuixos, que existeixen converses. Però vostès saben perfectament que cap conversa és un conveni, que cap conversa és un compromís i que cap conversa està en els pressupostos generals de l'Estat de cap any. Com saben, també hi havia un conveni signat de CEDAR 2 de Palma i també tenim molta preocupació de lo que són els 60 milions d'euros de semisari d'aquest CEDAR. En el dia d'avui no tenim cap coneixement de que aquests 60 milions d'euros s'hagin pressupostat i la possible licitació està condicionada a que es gestesqui i estigui compromès com a mínim un 50% del finançament d'aquestes obres. Per tant, a dia d'avui, aquests 60 milions d'euros tampoc els avem d'execució directa ni en aquest pressupost i dubt que estigui previst en els protocols que s'hagin signats. Per una altra banda, també, si recorden, els darrers mesos, des de que se va nomenar la nova secretària d'Estat de Turisme, s'han anunciat grans inversions a la Playa de Palma. A la Playa de Palma, a dia d'avui, tampoc tenim cap document que avali que aquest projecte s'ha durant a terme, que aquests projectes estiguin compromesos i que hi hagi pressupost per executar-los. Estan xerrant de més d'11 milions d'euros que se varen publicitar, que se varen anunciar per la Playa de Palma, per una zona que, com saben, necessita de fa molt d'anys inversió pública, una zona que sí que mos han compromès si en Feijó és el president d'Espanya a que se creï el comissionat per la reforma de les zones turístiques madures i, per tant, el compromís en la Playa de Palma seria ferm, però en aquests moments aquests anuncis que vam escoltar els darrers mesos, d'11 milions d'euros, no els trobam per lloc. Per una altra banda, i així ho va denunciar l'altre dia el regidor de Mobilitat, no sabem tampoc aquest de 8 milions d'euros de gratuïtat del transport públic de CMT, quan arribaran. És vera que pareix que hi havia un compromís, però estem quasi en el mes d'agost i l'Ajuntament de Palma no ha rebut un sol euro d'aquests 18 milions que se varen anunciar i que se varen comprometre. Per una altra banda, també tenim un projecte històric com és la reforma del baluard del Príncep, que fa més d'un any que està aturat per diversos motius, per increments de preus, per la quebra de la empresa constructora, però el que demanam i el que exigim és que no podem tenir, ara xerram del Ministeri, també el passeig marítim depèn de l'autoritat portuària i depèn d'ells, però no poden tenir la ciutat en aquestes condicions. Tenim plaça Espanya, tenim el passeig marítim, tenim el baluard del Príncep i, en aquest cas, tornem a dir que supos que aquesta modificació de projecte per increment de preus no està ni tramitada ni compromosa i, per tant, també exigim que s'acabi de resoldre aquest tema. També, si vos en recorden, varen venir ministres a anunciar una ciutat de la justícia. Una ciutat de la justícia de vora l'Hipòdrom de Son Pardo, on varen anunciar que en el primer trimestre d'enguany s'adquiririen els terrenys per un valor d'uns 5 milions d'euros, que jo sàpiga, perquè ningú mos ho ha comunicat ni ningú mos ha justificat, aquests terrenys no s'han adquirit i, per tant, el compromís també d'en Pedro Sánchez d'adquirir terrenys i de desenvolupar una ciutat de la justícia, que estem xerrant d'unes inversions de més de 100 milions d'euros, a dia d'avui també la veiem a l'aire. I per acabar d'inversions, m'agradaria recordar també el conveni de carreteres. Un conveni de carreteres on n'Armengol va renunciar en aquest conveni, va renunciar a renovar o fer un nou conveni en les mancances que té la xarxa viària
no només de Palma, sinó de totes les Balears, però d'aquells 240 milions d'euros, estem xerrant que Palma, amb aquesta pèrdua del conveni de carreteres, ha perdut més de 100 milions d'euros, tant del primer tram del segon cinturó com els accessos de Palma. És a dir, són unes inversions que també s'han perdut i que en aquests moments pues, no hi ha cap tipus de conveni de carreteres que les puguin avalar. Després d'aquest llistat, com comprendrem, vull dir, estem preocupats perquè aquest mes de 850 milions d'euros que tota l'oposició en aquests moments mos segueix recordant que existeixen, no és cert. No existeix cap compromís en aquests moments de que tots aquests projectes siguin viables, de que tots aquests projectes se puguin executar i, per tant, des d'aquí m'agradaria tornar a recordar la necessitat de tenir governants que no menteixin i tenir governants que realment lluitin, i en aquest cas, pel futur de la ciutat de Palma. Jo acabo aquí, un altre dia pues, també els xerraré de la llei de capitalitat i els xerraré de fons europeus, però m'apareix adequat avui simplement pues, ajustar i concretar quins són aquests projectes que els ministeris, que en Pedro Sánchez, que en Armengol, que molt de ministres han vengut a anunciar aquí i que d'aquests moments els hi diguin el que els hi diguin, perquè ahir ja varen xerrar de Son Busquets, l'altre dia també varen xerrar d'Estranvia, no hi ha cap document que avali que aquest doblers de Madrid està assegurat per la ciutat de Palma. Moltes gràcies.